Hi havia una vegada un xicotet poble on totes les emocions creixien com flors en un gran jardí. L'alegria brillava com els girassols. La tristesa era una enfiladissa blava que pujava pels murs i la ira creixia en matolls d'espines roges. Però al centre del jardí hi havia una planta misteriosa, diferent de totes les altres. No tenia un color definit ni una forma fixa, i ningú sabia exactament què era. Els habitants del poble la cridaven l'amor. Un dia, un xiquet anomenat Asier es va acostar a l'ancià jardiner i li va preguntar: «Què és l'amor?» El jardiner va somriure i li va respondre: «L'amor és aquesta planta, però no es pot explicar amb paraules. Només s'entén quan la cuides». Intrigat, Asier va decidir fer-se càrrec de la misteriosa planta. Al principi va pensar que hi hauria prou amb regar-la, però prompte es va adonar que necessitava més que aigua. Si l'ignorava durant molt de temps, les seues fulles es tornaven fràgils. Si era egoista i només l'admirava sense compartir la seva bellesa, perdia el seu aroma. Però quan la protegia del fred, quan la regava amb paciència fins i tot en dies de sequera, i quan permetia que altres també la gaudiren, la planta floria amb colors preciosos que canviaven segons la llum del dia. Amb el temps, Asier va comprendre la resposta del jardiner. L'amor no és una única cosa, sinó moltes. És paciència i dedicació. És donar sense esperar res a canvi. És compartir, cuidar i permetre que altres es gaudeixin sense voler posseir-lo. I així, en aquest jardí, Asier va aprendre que l'amor no s'explica amb paraules, es sent, es cultiva i, sobretot, es viu.